Aquesta setmana tenim les lectures de Pinhas a l'exili i Matot a la terra d'Israel. I en aquestes lectures encara tenim les seqüeles del que passa amb Balac i Bilam i amb les noies midianites. I el que passa és que el Creador li diu al poble d'Israel que prengui venjança de Midian, que es vengi de Midian. Amb el poble de Balac, amb el poble de Moab, també va haver-hi un greuge molt important, però és que el greuge amb Midian és encara més greu. Això ho podrem veure de la natura de cadascun d'aquests dos pobles. Moab, la paraula Moab significa del pare, perquè les filles de Lot van tenir fills amb Lot mateix. Aleshores, aquesta filla de Lot, que va tenir com a fill Moab, li va posar aquest nom descarat, aquest nom, diguéssim, publicitat totalment, del meu pare. És un fill que tinc del meu pare i, per tant, és un descarament complet, és un descarament total. De la mateixa manera, Balac intenta enfrontar-se amb Israel amb descarament total, plantant cara, enfrontant-se de cara a Israel. I, per tant, Israel combatrà aquest poble al final dels dies. Israel eliminarà el poble de Moab, o com a mínim el conquerirà, al final dels temps. En canvi, en Midian, la situació és molt més greu, és molt més insidiosa, perquè Midian, la paraula Midian significa en anglès strife, que vol dir confrontació, lluita, una lluita amb esforç, amb patiment, amb sofriment. La paraula Midian intenta portar confusió al poble d'Israel, amb el que passa amb les noies de Midian, amb la transgressió de les noies de Midian, que intenten portar confusió a l'estirp d'Israel. Què n'hagués resultat? Quins fills n'haguessin resultat d'aquestes relacions prohibides dels fills d'Israel amb les noies midianites, Has Shalom? N'hagués resultat una situació catastròfica, una situació de confusió, d'estirp total, i hagués portat això a la llarga a una situació catastròfica i destructiva i potser Has Shalom a la desaparició del poble d'Israel, que a la postre hagués significat també la desaparició del món actual, de l'univers actual. I per tant, la manera d'actuar de Midian va ser molt més insidiosa, buscant la confusió, buscant aquest estat d'inquietud interna que provoca la confusió, un estat de desconsol, un estat de desesper. I a la postre un estat, diguéssim, de caos, un caos que hagués comportat el desastre no només per Israel, sinó per l'univers. I per tant la resposta que li diu el poble, que li diu el Creador, que ha d'emprendre el poble d'Israel és eliminar Midian, destruir Midian, fer-lo desaparèixer de la capa de la terra. I això és el que passa a Parashat Matot. Però abans, a Parashat Pinhas, tenim ja el començament de la restauració del poble d'Israel, que és el recompte de les famílies. Déu li mana a Israel que faci un recompte de les famílies, que faci com una espècie de restauració de les famílies, que recobrin la unitat, que recobrin la santedat, que recobrin la salut espiritual i emocional. I després, una vegada tenen recobrada aquesta salut emocional, ja podran enfrontar a la Parashat de Matot la guerra sense quarter, la guerra a ultrança contra Midian per exterminar-lo de la capa de la terra pel seu funcionament tan insidiós en contra d'Israel, que a la postre era una guerra en contra de la humanitat. Era un crim contra la humanitat el que intentava fer Midian amb Israel, però Baruch Hashem va ser una guerra totalment exitosa per al poble d'Israel, que no va caure ni un sol soldat d'Israel. Ni un sol soldat d'Israel va caure i el triomf va ser esclatant. Així doncs, que el Creador faci que totes les guerres que hagi d'enfrontar el poble d'Israel, tant les guerres materials com les guerres espirituals, resultin sense cap baixa en el nostre poble i amb un èxit esclatant. Shalom.